Hi havia una vegada un tigre que va capturar una guineu. Quan estava a punt de capturar la guineu, que era molt, molt astuta, li va dir: "Aturat, insensat! No veus que sóc la reina dels animals de la selva? Per molta força que tinguis, no podràs fer-me mal. És més, el déu del cel et castigarà si no et submets a mi." "Ha! Tu, reina dels animals de la selva?" va dir el tigre. "M'ho hauràs de demostrar, si no vols que et mengi d'un mos." "Molt bé," li va dir la guineu. "Ara t'ho demostraré. Ara mateix ens internarem a la selva. Tu segueix-me de ben a prop i podràs veure com tots els animals fugen de mi." Així ho van fer. La guineu es va endinsar a la selva, seguit a poca distància pel tigre, que va poder comprovar en els seus propis ulls com tots els animals fugien davant la presència de la guineu, sense adonar-se que fugien de la seva mateixa presència. Davant d'aquesta demostració, el tigre es va haver de postrar davant de la guineu i reconèixer-la com a reina de la selva.